Aquest és un acord que des del punt de vista dels continguts és extraordinàriament positiu. Després de la reforma que es va fer de la negociació col·lectiva ara fa 3 mesos, potser encara no, doncs els empresaris catalans i els propis agents socials hem estat capaços de desenvolupar-los i de situar quins són els elements que necessitem perquè la negociació col·lectiva a casa nostra sigui àgil, sigui una negociació col·lectiva que pugui representar de manera fidelina les necessitats de les empreses, grans, però sobretot i d'una manera molt especial de les empreses mitjanes i de les empreses petites a casa nostra. En aquest país el que cal és fer més i parlar menys, acordar menys, més i legislar menys, fer possible l'entesa, l'acord i el desenvolupament per la via de l'acord i de l'entesa. I això és el que avui presentem a la societat catalana. Això, president, és el que avui volem oferir al govern de la Generalitat i això és el que volem oferir també al conjunt de l'Estat, perquè aquest és un acord que es pot signar, i de fet no estem fent a Catalunya, però que es podria signar sense canviar masses coses, potser sense canviar ni una coma, en l'àmbit de l'Estat i tindria plena vigència. L'AIC, l'acord interprofessional, és un acord d'orientacions per a la negociació col·lectiva i aquest és, en definitiva, el seu principal valor, el deixar clar que la negociació col·lectiva és patrimoni d'empresaris i sindicats, que hem d'abordar-ho amb propostes i amb voluntat d'arribar a acords. Per tant, l'acord el que també és que deixa clar que no hi ha cap reforma laboral possible, que si no sustenta en un acord no serà útil. Hem vist que s'han fet en aquest país reformes laborals, reformes de la negociació col·lectiva, però s'han fet sense un acord previ d'empresaris i sindicats i la seva utilitat no ha estat suficient, no ha estat útil per abordar ni els problemes de modernització de l'empresa, ni els problemes de la reactivació econòmica, ni els problemes d'evitar la sangonera de destrucció d'ocupació. Algú podrà dir, a mi fins i tot algú m'ha fet observacions allà a la COE, bueno, però això a Catalunya i tal, però, escolti, nosaltres a Catalunya hem fet els deures. Ara, el que convé és que, si vostès volen, que la resta faci els deures. Però nosaltres a Catalunya entenem que hem fet el millor acord possible, que és un acord de progrés social i de progrés empresarial. I aconseguim punts molt destacables, punts com seria, diríem, la flexibilitat, parlar de la flexibilitat interna, que és el que podem tocar nosaltres des d'aquest escenari en aquest moment, perquè si no, si poguessin tindre competències també ho faríem, i ho faríem segurament més ràpid, millor que el que s'ha fet fins ara. Volia fer notar que un acord com aquest, va en la línia d'allò que jo en dic habitualment, doncs, aixecar el país i aixecar-lo des d'un punt de vista sobretot econòmic, amb les seves conseqüències i repercussions socials, que bàsicament vol dir dues. El creixement econòmic ha de tenir l'objectiu de crear feina, de crear llocs de treball, primer objectiu, i el segon, que gràcies al creixement econòmic i a una justa redistribució de la riquesa puguem travar bé els fonaments i els pilars del nostre estat del benestar. I jo estic convençut que aquests dos objectius són objectius comuns de les organitzacions empresarials, de les organitzacions sindicals, una mica del conjunt de la societat catalana.